Quan jo tenia pocs anys, 7 o 8, vaig començar a devorar llibres com una esponja. Així que tenia que vendre pa sec, diaris vells que em daven els meus veïns, i amb això cada dia llogava un llibre, de segona mà. Llegia tant perquè vaig entendre que el que estudiava no se'm quedava, el que llegia tot. Vaig començar a escriure. Com? Doncs amb 8 anys vaig decidir que també el que llegia ho podia escriure. Però com vaig descobrir-ho? Bé, un dia la meva mare va entrar a xafardejar una casa en construcció. Hi havia una porta de vidre a la casa en construcció. La vaig trencar amb el nas, em vaig quedar sense braç, i a l'hospital, penjat de filferros, com que m'estava avorrint, vaig descobrir una cosa, que escrivint no tartamudejava, perquè jo, encara que no ho sembli, soc tartamut. Vaig decidir que la meva vida seria comunicar-me a través de la paraula escrita. Penso sempre que llegir em va salvar la vida i escriure li va donar un sentit. Jo, Jordi Sierra i Fabra. Jo, roquer. Jo, viatger. Jo, escriptor. Però sempre, sempre, jo, llibre.